vaig presentar una persona que fa 20 anys ens dugué a una majoria absoluta. És un pes pesat, és una persona que ens dona molta categoria i que va ajudar-nos a guanyar aquestes eleccions. Pepe Alandete. Bona nit. Després d'escoltar la fogositat d'Antònia i com encara mos queda el candidat que també li dona un poc d'èmfasis, a mi m'agradaria parlar d'idees. Qui som, on estem i què fem? Primer, me'n recorde molt, perquè sempre ens en recordem de les primeres persones que van conèixer i ens van deixar alguna cosa, d'un mestre que li diuen Don Antonio, que em va preparar a mi per a estudiar els 3 primers cursos de batxillerat. Este home em dia: Pepe, no contes mentides. Pepe, fes-te càrrec després de lo que fas. La responsabilitat és del que fa la cosa i ves sempre en la cara alta. El 22 de maig és la festa de la democràcia. No hi ha ninguna festa que es pugui comparar a ell. És el dia en el que cada un de nosaltres a sales decidim en arrere les nostres idees qui és el que més i millor ens pot representar en l'Ajuntament i en la Generalitat. En ningú lloc més. Així no n'hi ha ningú lloc més. En l'Ajuntament i en la Generalitat, que ja és suficient. Això què vol dir? Això vol dir que estem en un estat de les autonomies. Això vol dir que la Generalitat Valenciana és plenament competent en sectors importants com l'educació, la sanitat i l'agricultura i no pot donar la culpa als altres del desastre que ha fet en educació, en sanitat i en... Intentaré que tots entenguem què és el que diu, ara es diuen conservadors, però per nosaltres són la dreta de tota la vida, no? Diuen conservadors. Lo que diuen que faran i lo que fan, lo que diuen que faran i lo que fan. Anem a reduir l'administració pública perquè els empresaris necessiten crèdits per a crear empleo. Arriben a les administracions públiques i les doblen i les tripliquen. Tenim que entendre això. Quan ells diuen que el que volen és aprimar l'administració pública, el que volen dir és que van a triplicar el número de treballadors. Quan ells ens diuen que volen fer ponts, que volen fer túnels, que volen fer 3 camps de golf, el que volen dir és que no tenen idea del poble on estan, que no poden fer... Bueno, no poden ni comprar un sac d'algers. Serà gros que no poden comprar un sac d'algers. Un sac d'algers pot costar 3 euros, Ara volen fer universitats. Ara diu que volen fer universitats. Es comencen la casa per reteular i cada any tenim un barracó més per xiquets i cotets. Estalviarem molts diners i pagarem als proveïdors al dia següent. Gasten tot el que volen i els proveïdors fa anys i anys que no cobren. Baixarem els impostos. Tenim que agarrar-nos les butxaques del xec, encara tenen 5 duros, deixeu estar. Posin els impostos i es paguem el doble. I damunt no tenen prou. I què fem entonces? Però, per tant, el que conta una cosa i fa l'altra és un mentirós. És un mentirós. El mentirós, de tantes voltes que repetís les coses, al final se les creu. I està fora de la realitat. La realitat no té res que veure amb el que ell pensa. I per tant és un caos.
Luego, per tant, si és un caos, aquest caos no el poden solucionar els que l'han creat. Necessitem altra gent, una altra gent jove, una altra gent preparada, una gent amb il·lusió, que faci pròspera aquesta ciutat, que es diga algo de lo que necessitem. Jo, acabe ja per a no avorrir-vos, vaig a demanar-vos com vaig ser fa 20 anys. Fa 20 anys jo tenia més pèl, era més jove, però baix del cap estaven les mateixes idees que estan avui. Les idees no tenen per què modificar-se substancialment. No tenen per què substanciar-se. I vosaltres som treballadors. I nosaltres venem el nostre treball. I per el treball mos paguen. I nosaltres no tenim que deure res a ningú. Per tant, vos demane que aquest dia que estigueu a soles, en consciència, voteu a les llistes del Partit Socialista. Les llistes del Partit Socialista és la millor llista que es presenta en l'Ajuntament de Cullera. La millor llista. Encapçalada, i és un orgull per mi, per un alumne meu. Per un alumne meu que ara jo demane que entre, que mos saludem i que amb més èmfasis que jo puga dirigir-se al personal.